Viladecans ha celebrat l'arribada de la primavera amb la 22a edició de la ja tradicional passejada en bicicleta. Ciclistes de totes les edats han omplert des de primera hora del matí la zona de sortida, situada al Parc de Vilamarina. He sentido un poquito con ganas de venir a disfrutar de este día tan hermoso aquí que está haciendo hoy. Porque m'agrada molt fer esport i la bicicleta m'agrada molt. Bueno, el deporte que haces, evidentemente. Aparte el ambiente que se crea y lo bien que te lo pasas. La població viladecanenca ha tornat a mostrar la seva afició per l'esport de les dues rodes, en una passejada que ha gaudit d'una gran participació. La veritat és que cada any desborda les previsions. Aquest any ens ha aguantat el temps. Havíem previst ja perquè no passés com altres vegades, que se suspenia i hi havia una data fixada, però jo crec que afortunadament no és necessari, fa un temps espectacular i la gent, les famílies, han aprofitat per sortir per vindre en bicicleta. El recorregut d'aquest any tenia una distància de 8 quilòmetres aproximadament, començant al Parc de Vilamarina i finalitzant a la platja de Viladecans.